Hola a tots i a totes, benvinguts al programa de la Brava, el més jove de les Terres de Lleida. Presumptament. Avui aquí des de l'estudi de Munt FM nosaltres som la Laia, l'Ivan i la Judit i aprofitem per saludar-vos a tots aquells que ens esteu veient en directe per streaming a Twitch. Ei. Que teniu aquí el xat preparat per si voleu dir alguna cosa, sortirà en la pantalla per fi. Saludeu, sisplau. No començarem fins que la gent que està en directe digui un hola, almenys. Almenys. Almenys sí. un, vinga, va, no I- demanem. Hello. I també tenim a l'Adam a realització, que per fi el veieu. Que també ens salude. Que ja existeix. Mira, Mira, aquí els fans incondicionals de la Brava. Panses. Així, Ei, que així bé. anem passant llista també i si esteu presents, si no, doncs us posarem un negatiu. Cuidao que d'avui entra examen. Bé, doncs aquesta setmana us portem un programa molt gastronòmic, ja deia l'Ivan que ja començava a tenir una mica de gana i començarà a mossegar. Ja us ho anunciem també amb una mica d'antelació per si algú encara no ha esmorzat o no ha dinat o no ha sopat, Sopap. sopap. Depèn de l'hora que ens esteu veient. Per tant, si heu de menjar, feu-ho ja, perquè pues, que si no us entrarà la gana. efectivament, avui tenim un programa bastant gastronòmic, però tranquils, perquè a molts no sé si us agradarà el menjar del que parlarem, no? Parlarem des d'hamburgueses de pollastre, que això segur que l'agrada a tothom, fins a grills fregits. No sé si, Ivan, tu ara amb tanta gana que tens optaries per uns grills fregits. Mira, jo ara mateix t'he dit menjar qualsevol cosa. Oh. I tampoc sé si teniu vosaltres i els que ens esteu veient o escoltant, si teniu un estómac fi o la sensibilitat alta, però prepareu-vos perquè se vienen cositas. Se vienen cositas. Se vienen cositas té. sí. Doncs en aquest programa de la Brava ens posarem les botes perquè parlarem dels menjars més curiosos del món. Vosaltres sabíeu dir-me per què mengem caragols aquí a Lleida? Perquè estan molt bons. Simplement. Així funciona. Doncs bé, començarem aquí a la nostra zona, però també viatjarem als Estats Units com ho fem cada programa per parlar-vos dels hàbits alimentaris dels americans, que també són una mica estranys. I amb l'Ivan farem un verdader o fals de forquilla, on ens explicarà algunes curiositats sobre els restaurants més raros, més estranys Curiosos. del món. Mm-hmm. Què us sembla? Comencem? Comencem. Som. Som-hi. A veure, quan parlem de menjars estranys, molts cops se'ns ve a la ment aquells típics reportatges de callejeros viajeros, no sé si us sona, Sí, els I tant. típics de Tailàndia, I de tant. Japó, Sí, sí. on sortia el presentador amb una cara de fàstic intentant posar-se a la boca algun dels insectes que se'ls oferia com a plat tradicional. Doncs, Sí. Parlem de gris, parlem de les aranyes, parlem dels cucs, no? Que formen part dels plats tradicionals d'aquests països. No sé si els tenim, els podem veure. Més que res perquè us feu una idea. Per entrar en context, entrar en context, de vale. l'explicació d'avui. Estem parlant de menjars d'aquest tipus. Us els posaríeu a la boca? A veure, comptant que aquí mengem caragols, menjar-te un cuc crec que tampoc estaria tan malament. Però depèn de la llefiscositat del cuc, perquè a mi els caragols llefiscosos no... han d'estar ben torrats per dintre, Han d'estar cruixents els caragols Sí. de la Laia. Sí, i fins i tot un grill cruixent, una formiga cruixent, doncs mira, sí, no, per què no, no? Igual està bona i tot. Qual és una brava i tot? És una brava. Sí, o tenen Igual. gust, crec que recordar que van dir que tenien gust com a pollastre. Els grills, així... Bueno, No era el gat, Bueno, això. carn cremada al final. bueno, potser també. No he sentit de gat, Ei, això. Bones ei. tardes. Qui ha sigut Eudal? Ei, què tal, prim, com estàs? Eudal, moltes gràcies Benvingut. pel follow. Doncs, clar, en veritat, jo crec que aquí tots faríem una mica de cara de fàstic el dia Sí, que bueno, se'ns oferís normal. com a un snack menjar qualsevol insecte. Depèn. I perquè, a veure, no saps on ha estat aquest bitxet, el que ha tocat. Clar, però si I està, per on ha si passat? està cuinat, no sé. Clar. Aquí, pel xat diuen, gris a la llaura, quina gana, no? Nyam! Nyam-nyam, com és el títol d'aquest stream. Que mos ha costat decidir-lo. Entre tots. Imagineu-vos la complexitat de nyam-nyam com a títol que ens ha costat decidir-lo. És el nivell d'aquest programa. Sí que exclamació I d'aquest cap de sense. setmana.
Doncs bé, us he de dir que això és molt curiós, i més pels que som de Lleida, tal com comentava la mare, perquè sí que és veritat que no mengem insectes, de moment perquè tot se veurà, però mengem caragols, i aquí els caragols a la llauna doncs, són un dels millors plats més tradicionals de les terres de Ponent. Icònic. Icònic. Clar, tu no saps per on ha passat un caragol. Però la gràcia és que està cuinat, llavors no saps per on ha passat un peix i bé... Ui, això... No sé si no saps per on ha passat un peix i bé que te l'acabes menjant. Clar, però bueno, estan com així amb granges i tal. Tu penses No que poden tenen estar... per què, estan granges els peixos. Bueno, granges o en zones controlades. Penses que més o menys. Bueno, el peix més bo és el que està lliure, diuen? Sí? Sí, te prometo. Igual que les gallines, no? Exacte. Programa vegano avui, Totalment. Clar, tot això me porta a mi a fer-me la següent pregunta, i és per què nosaltres, guai, és bien, mengem caragols, però evitem els insectes? Clar, és que jo crec que els caragols estan molt normalitzats, però la resta d'insectes, doncs, per a res. Perquè, no sé a qui se li va acudir, caragols, anem a fer-los a la llauna a veure què tal. No sé a quina mente pensant se li va acudir, perquè no agafes tu una aranya i la fiques a la paella. Això és com com va descobrir el primer la llet. Què estava fent aquell? O aquella. Bueno, a ver, és un mamífer, la vaca, no? I de repente, si se vaya a tocar-li els pits a la vaca, a veure si me treu alguna de menjar. Després anem a fermentar aquesta llet i a veure si surt formatge o iogurt o el que sigui que se faci. Acabes d'obrir un debat molt interessant i curiós. Doncs no ho sé, Ivan, potser ho podríem buscar. Ho podríem buscar ara, no? Però com a dada curiosa, un verdader fals. Baró de la birra, quan vulguis, fos un... El Baró de la Birra és un noi que col·labora amb nosaltres a Planeta Jove i fa els reportatges dins del menjar, que doncs molt interessants sí. I molt dinàmics. Els trobareu als nostres IGTVs, a Instagram, tots els I sempre que dijous. parlem de menjar, doncs el citem amb ell, quasi sempre. És com la font, fuente dins del menjar, sí. Baró de la Birra. Aquí al xat ens diuen, los veganos left the chat. I ara amb raó, perquè ara sí que hi ha xat. Sí. Doncs, que no existeix cap plat que arribi a dividir tant la gent, sobretot a Lleida, com són els caragols, perquè o els adores o els detestes. I també et dic, a un lleidatà que no li agraden els caragols no és un lleidatà de veritat. Ja està, ho he Aquest dit. sí que pot deixar de veure l'estream. Surt. No, que no ens convé tampoc. No, que són pocs. I ben avinguts, però són pocs. Bueno, és igual, no surtos. Però... Aquí no li fem lletjos a ningú. Sí, bueno. Però si no t'agraden els caragols, parlem-ne. Potser ens mirarem una mica malament, però poc més. Creus que tampoc... De fet, també cal dir que hi ha gent que no els agraden perquè ho veuen com a un dinar de pobres. Un dinar de pobres. Sí, molt temps s'ha vist com un dinar Però si és un dinar de celebració, menja caragols. Ara us ho explicaré. Però d'altres ho veuen com delicatessen i sempre que van doncs, amb un restaurant així menjar bé, doncs vinga va, un plat de caragols. Hi ha gent de tot aquí a les Terres de Lleida, no som tan pocs i hi ha molta varietat. Vale, doncs també el que m'intriga molt és que com pot ser que aquest menjar doncs, tan fastigós, perquè són els caragols, són fastigosos, hagi arribat fins a l'actualitat. Encara... L'hem arrossegat, perquè quins orígens tenen els caragols? A mi m'agradaria saber-ho, és el que estàvem dient fins fa poc. Doncs mira, he estat investigant i s'han trobat clasques de caragols molt com a... Com cuites? No cuites. Molt ben escurades, com diríem aquí, molt ben rostades, aquí molt ben netes, i es diu que ja els prehistòrics, allí a les coves, amb el foc i tal, ja menjaven caragols, perquè sempre és més fàcil anar darrere d'un caragol que d'un mamut, evidentment. Totalment. Sí. Però no sé si aquests el devien cuinar, si tenien allí la reixeta per ficar-la damunt del foc i coure'ls una mica, o si se'ls menjaven crus tal qual. Bueno, se'ls hauria de preguntar. Sí, s'hauria de preguntar. Tu, Ivan, com creus que es colla? És una cosa molt poc radiofònica ara mateix. Fes-la.
o sigui, els primates, les primeres persones que van menjar caragols, doncs era molt simple. Els primats. Els primats, perdona. Els primats són... Suposo són... No ho sé. Els prehistòrics. Sí, Sí, persones sí, prehistòriques que van menjar caragols, doncs no res. Que allò que estan un dia al campo i res, veuen un bitxo que es va movent pel terra i dic, ostres, ara mateix un bistec no me'l puc fumbre perquè no el tinc. Clar. Agafa Un el snack, caragol no? i fa... Un snack. És un snack Ja d'aquests t'he que dit, dius, no? per desrencar una mica al mig matí Sí. de... Sí. Entre casa... Entre... Ui. Entre caçar mamut i mamut... ja va bé rostar un caragol. I entre menjar pedra i pedra, doncs, bueno, potser és més apeticible menjar-se un caragol. Apetecible. Apeticible. Pedra amb caragol al mig. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Doncs bé, clar, jo crec que s'han pogut mantenir també aquí a Lleida en especial perquè ha estat un recurs indispensable no sols pels prehistòrics sinó també per l'època més moderna Pels històrics. en llargues etapes i repetitives de fam i al final doncs s'ha fet un costum. La gent no sabia què poder menjar i menjava caragols i ara doncs ja s'ha fet com una tradició. I clar, doncs tots tenim assimilat que els caragols doncs se mengen i ja no ens fan tanta mania. Clar, si en comptes de caragols hi hagués gris, doncs ja ho tindríem assimilat, penso. Sí. Però també us he de dir que no som els únics que mengem caragols, Vull dir, aquí a Lleida no som els únics. També n'hi tenim caragols francesos, que es diuen, ojo, Caragol. a la bourguignon, bourguignon, que porten mantega, all i julivert, que us he buscat una foto. Que rico, mapa. També tenim caragols al Marroc, que allí també se'ls mengen així com un snack, perquè en venen als mercats. I te'l reparteixen així com amb un bol. I a Espanya doncs, tenim receptes de caragols a l'andalusa, tenim a la madrilenya, a la paella valenciana també se'n posa, i a la mallorquina també. Doncs llavors no són tan lleidatans com ens pensàvem si els mengen a tants llocs i tampoc són tan estranys de menjar. Però t'he de dir que els millors caragols no és perquè jo sigui de Lleida, sinó que són a la lleidatana. Jo llanço una pregunta. Vinga, Caragols a la llauna o caragols a la cassola? a la llauna. Jo per costum, però per costum a la cassola. Jo llauna. A la cassola. Que anaves fent És que la salsa de la cassola està molt bona, Bueno, depèn de... Sí, hi ha diferents maneres Bueno, de... clar, no sé com ho feu, però Però també el que fa la màvia està molt bona. Que a mi els llauna. caragols no m'acaben de tirar. Fem una pool, Una polva. una pol. I a més, els A la caragols... gormante, a la gormante. Això, a la gormante, volia dir això. Però els caragols a la llauna, amb all i oli, són top. No es poden I a més- superar. I amb una mica de pa. És que a mi no m'agrada el oli. No m'agraden les salses, soc 100% hater. No t'agraden les salses? Cap ni una, Ni quasi. les de formatge? Ni de Com formatge. te menges els caragols? Que asco. Pues, o d'esto soler. Però tu com te menges les patates braves? Jo sóc Le- dels raros que quan vam a un bar i estem amics diu que pots ficar la salsa separada, sisplau. A veure, Perquè a mi m'agrada el gust a patata. Ostres, però- Doncs he obert aquí un debat. Mira, Cancel·lat. la Júlia... la Judit sí que ho sap. I van cancel·lats, sí. A mi van m'agrada la pasta sola. Si la pasta és bona, i és pasta bona... Sí que ho no? sé. L'Ivan, Uf, faré un breu Ivan. apunt. Jo segueixo l'Ivan a l'Instagram i es menja la pasta blanca, Pasta seca. seca, El Nacho també ho no, fa, això. sé que no. Mira, Bueno, una persona amb cultura. una mica seca, amb olives I i Frankfurt. No, amb olives sí que no. Receta de West. Nyam, que rico, tu. Amb Quina olives sí gana, que per no. favor. És que me n'en recordo d'aquella història perquè me va deixar impactada, potser fa 2 anys. 2 anys, fa d'això. Ivan el xef. A veure, què guanya aquí? De moment tenim a la llauna, jo vaig a votar. Jo també vaig a votar a la llauna simplement perquè són més bons i es poden menjar amb all i oli, es poden menjar amb pa i sempre acompanyen una mica, no? Pa torrat. I fan de Lleida. Els caragols a la llauna Sí. fan de Lleida, fan de celebració, fan de felicitat. Fan de felicitat. Fan de primavera, començament Fan de d'estiu. Sí. Fan de Fan de plec. plec. Per això mateix, Que primavera, això volia començament parlar. d'estiu. Això volia dir, quins són els millors dies per menjar caragols? Ojo que és pregunta trampa, perquè jo a casa meva ni menjo durant tot l'any. Sí, efectivament. Però si li pregunteu a algú de ciutat, de Lleida, que té alguna colla a la plec, doncs te dirà, ell, La plec. la plec. És que la plec no només són carols, sinó que també festa. Tots els dies el jaguen. Clar.
Clar, és que són tots... I és quan Filosofia, comença a fer algo. més calor i la gent està més contenta. Apeteix molt una birra... Això volia dir. Això volia dir. Unes braves... Ui, que rico. Doncs per la plec. Que a veure, que això no és un contingut promocionat, que estaria bé, Ei, però no, algun dia. Però, jolín, és una festivitat interessant, que és un dels festivals gastronòmics més grans de tot el país i on es pot arribar a menjar, ojo aquí a la dada, la petita i minúscula xifra de 13 tonelades de caragols. és que clar, això són molts caragols, perquè un caragol no pesa res, però com Clar. arribes a 13 tonelades? Que són molts quilos, Són molts quilos. que És inclús- quasi com un cotxe. Quan pesa un cotxe? No sé Ni- quan ni pesen, idea. Però em sembla que... Si fos ho fa. No, 13 tonelades més que no les pesa un cotxe. D'on surten Tu tots saps el que aquests és una tonelada? caragols? No ho sé, per Una això. tonelada són 1.000 quilos. Anem a fer les escales De veritat, mesures. és que 13, Anem a fer les 13, escales 13 tonelades és com un cotxe que pesa 3 tonelades, com diu l'Adam, més 10. 1.000 quilos un cotxe? Però que estem anats de... No. Sí, sí. Sí. Sí, sí. Sí, Sí? Està confirmat per fons oficials? Sí, sí, està... sí, lo confirma el realizador. Pues, Està confirmadíssim. 3.000 quilos per un cotxe. Cotxes petits 2.9 tonelades. Vale. Como para levantarlo, El eso. peso medio de un coche se sitúa entre 700 y 1.000 kilogramos. O sigui, una tonelada. Una tonelada. Bueno, doncs ja us podeu fer una idea. Molts, que són molts tres caragols. tonelades, són molts En caragols. resum, molts caragols. Molts. I a més hi ha gent que ve de fora per fer turisme, per veure la plec. A veure què es fa a la plec, anem a... Però realment la plec és com una mica, si no tens penya, És no una cal, mica- no cal que vagis. És una o sigui, mica excloent. pots anar a veure l'ambient, però no tens cabuda per menjar caragols, ho sento. I no ho dic perquè tingui penya, no en tinc, no n'he tingut mai, No, no, però és no. veritat. És com les penyes de festa major. Si no en formes part d'una, te sents així. Ai, una mica. això no, això discrepo, perquè jo no en tinc de penya al poble. Ja, però ets el poble. Clar, és que és diferent. Tu, Ah, encara vale. que siguis de Lleida, si no formes part d'una penya, els caragols te'ls has de menjar a casa. Sí, totalment. En comptes... no sé què volia dir. Sí, que si tu ets el poble i vols anar a celebrar la festa major, no et sents tan exclòs i tu pots comprar el beure en Clar, perquè qualsevol penya. coneixes a la gent. Sí, és diferent, és diferent. És diferent. Però bé, jo m'he estat informant una mica sobre la plec, he recorregut a la meva font de confiança, a la Viquipèdia. Sí, és una bona font de confiança, sobretot nosaltres que tant. estem fent periodisme. A mi m'ho I diu tant, una i periodista i jo confio. Confiem. I tant, i tant. No és que la pugui dir a qualsevol persona i L'he tal. contrastat. Ah, L'he contrastat. si està contrastada, informació Està contrastada, contrastada. és l'únic que busquem. Ei! Quina il·lusió que va que ens seguiu, que ha sigut És que està bonic aquest sorollet. Arnau_PF. Moltes gràcies Bones per tardes. seguir-nos. Quina il·lusió. Sentir aquest ting-ting és un altre nivell de És, felicitat. sí, merci a vosaltres. Una cosa, cal que cada cop que tinguem un seguidor més... És que hem de parar. És que no passem. T'anava a dir, t'anava a dir, no passa cada dia, però sí que passa. Sí, sí que passa. Però bueno, estem supercontents que ens seguiu Sí. i per això, sí que per al programa el pararem, sol per vosaltres. I tant. Doncs estava explicant, Arnau, si tu has perdut, que he recorregut a la meva font de confiança, a la Viquipèdia, per buscar informació sobre la plec, perquè aquí nosaltres som una mica de poble i no en tenim massa ni idea. Una mica molt. Per No tant- tenim penya, no? I he flipat perquè és que és una festa supernova. La Jo plec? pensava- La plec? Ets nova? És nova, jo em pensava que es portava D'edat medieval, jo no m'ho edat pensava. medieval. Sí, que estaven allí Entre poc i els massa. reis... Entre jabalí i amb- jabalí, un caragol. Sí. Perquè Un a sol. l'edat medieval caçaven jabalís, igual que... Sí, bueno, clar, se'ls jabalís no, però menjaven. mamuts no. Abans estàvem parlant de mamuts. Sí. Doncs això. A veure si em podríeu dir l'any... La Laia no, que he vist No, està mirant el jo ja Ah, ho sé, jo jo no ja ho he sé vist. l'any. Vosaltres que esteu veient-nos en directe, sisplau, no ho busqueu. Vale? Ja de ja. Va, com una pregunta de classe. Dieu-me una estimació de l'any que Ja va que m'has sortir dit la que plec. fa poc, jo diré un 2009. Ara, entre poc i massa No. fa poc, entre poc i massa. En quin any se va estrenar el Super 3? El segle passat, jo diria. Sí, Sí, el segle però... passat, o quin any? Sí. No sé, Jo diria el deve ser 96. pel 1990. Doncs quasi. Sí, jo diria un Super 3. Doncs Perquè tu dius quasi. abans del 1950,
Digueu una dècada, digueu una Va, dècada. digueu una dècada. Anys 70. Anys 70. Yeah. Entre, com se diu, la furgoneta aquella Volkswagen de hippie. Allò és del 60, eh? Ix, Vosaltres que ens no? esteu Sí, sí. escoltant en directe, La de Cars. la de Cars. quin any més o menys penseu que es va començar la plec? Ho dic? Dis-ho, va, perquè ja és que no es podem pot fer aguantar més. més. I tampoc és per tant. Vull dir, se va iniciar l'any 1980 per un senyor que es diu Manolo Calpe, que per cert... Ei, molt bé, jaguerenc. Al 80, molt bé, jaguerenc! Això és que ho ha buscat, eh? Sí, ho has buscat. Pues... No, Pues, casa meva no he tornado. va sortir d'un senyor que per cert té una estàtua als Camps Elisis. És que les típiques estàtues que tu les veus i dius, però qui deu de ser aquest Té senyor? una estàtua perquè va ser el fundador de la plec, m'ho estàs Sí. dient? Sí, home, sí, home. T'ho estic dient. Sí, home. T'ho estic dient, a més hi ha fotos de quan se va inaugurar. I I què posa? Fundador de la plec del Caragol de Lleida? Poc més sembla. Bueno, Poc més sembla una estàtua. Pues ho haurem d'anar a veure, però sí que surt el Ho haurem senyor d'anar a veure. en mides originals, allà al mig del Camps Que fort, Elisis. no tenia ni idea. Clar, perquè segur que és la típica estàtua que tu hi passes I dius, i sí, I dius, ok. algú haurà fet. és bonica, però no saps qui és. No saps Algú qui haurà és. fet, algú Sí, haurà algú fet. Doncs muntar una festa. Muntar una festa. I quina festa. Poc més Quina sembla. festa? Perquè aquest senyor doncs, va sol·licitar permís a l'Ajuntament per organitzar un dinar on se menjaven caragols, un grupet, poques persones, I va néixer la primera penya de la plec, que es diu l'Ordre del Caragol. Com la Orden del Fènix. L'Ordre Com del la Fènix. Orden del Fènix de Harry Potter. Se m'ha ficat la Jo pell de crec- gallina, no sé jo per que què. sé. Que fort. Jo crec que J.K. Rowling es va inspirar amb l'Ordre del Caragol per escriure l'Orden del Fènix de J.K. Harry Rowling Potter. copiona. Que cancel·lada, un altre cop. Doncs bé, també he trobat que la festa es va començar a fer al Xupral de Capon, al costat del riu, que és ara on se fan les festes universitàries, on està el caliu, on està el caliu, jove. I el Covid, la El Covid, Covid. perdó. Està tot allí, tot unit. Bueno, és res. Doncs, bueno, tot va començar així, amb una mena de carpes al costat del riu. A veure si la dama ens ho pot ensenyar. La qualitat de la imatge és... Ui. És, bueno, És dubtosa. és dubtosa. És dubtosa. Aquí hi havia arbres al riu, tu què ha No passat? s'acaba d'apreciar. No sabem exactament la zona que és això. Ah, també, igual És- no és la zona del campus. No, potser és més a baix o més a dalt. Igual. Però sí que és al costat del riu. A veure, també heu de pensar que la zona del riu Segre ha sofert diverses modificacions, que no n'estem enterats, però Ha passat. bé, vull pensar que de l'any 1980 han passat algunes perdó, Riades? algunes Riuades, igual. I, Clar, perquè- i algunes modificacions. Perquè, clar, va haver una inundació a Lleida, Sí, a l'any però- 70, potser va ser el clar, però va 70. ser abans, igual, no? Sí, sí. Mm. Bé, ja ho veieu. Hi havia estacanoes. Imagineu-vos. Déu-n'hi-do, quin caliu, Quin eh? caliu, Aquí sí que no n'hi ha de Covid. No hi havia, no. Hi havia altres coses, Però no hi havia Covid. però Covid no hi La havia. pesta espanyola. Vale, doncs ara es celebra així. A veure si ens pots ensenyar la imatge. En teoria, aquest any doncs, s'havia de celebrar, però hi ha una cosa que es diu pandèmia i això ho ha fet que es cancel·li i es posposi doncs, fins al 3-4 de setembre, que ja ho veurem. Ja ho veurem. Clar, és que aquí hi ha molta aglomeració Molta i a febre part aquí. sense mascaretes perquè Clar, estàs menjant. no les pots portar, però qui sap si d'aquí al setembre la població estarà una mica més immunitzada. No sé. Vacunada, jo conto que sí. També. Jo mira la pàgina web. Vosaltres conteu que ens vacunaran abans de 2022? Jo sí, home. Sí, Potser sí. tampoc. Que ara es veu que a partir de l'estiu van dels adolescents de 16 als adolescents de 39 anys. Ho has vist tu també, no? Sí. Home, perdó, adolescents de 39 anys. No, mira, ho engloben així, tu. Sí. Així com els de 50 i algo Amb eren... algun diari han dit això. Així com els de 50 i algo eren gent de la tercera edat, doncs els de 39 són adolescents de tota la vida. Per tant, som adolescents fins als 39, no? Ens estan dient. Jo, adolescent fins que Jo ens mori. firmo, Bueno, tenim aquí 21, 20 i 20 anys. Eh? Tenim... L'Adam no sé exactament quants anys tens. 13? 12. 13. 12. Doncs Ha fet així, això vol dir 2. això vol dir 12. No, però tècnicament
21, 20 i 20, i ja estem bastant amb crisis de que no som adolescents. Calla, que no. Això ho podríem parlar un dia. Ui, Ser o no ser adolescent? aquesta és la qüestió. Ser o no ser teen? Teen? Teen. Ah, teen. Clar, perquè... Teenager. Has l'anglesa, cuidao. Ara potser ens allargarem, ho sento, però ho trobo molt interessant també, Jo també. aquest tema. Apunteu això per un altre dia. No, aquest tema és... Me'n vaig enterar l'any passat, és que és una mica penós, que quan tu ets 19, El teen és d'adolescent. és d'adolescent. Quan tu deixes de tenir 19 anys, ja no ets teen. Clar. Que suposo que I l'Adam encara no és adolescent perquè té 12, encara no està a 13, i quan arribi a 13 ja serà adolescent. Però clar, això també que complicat. és bastant... I em vaig Queda un mes. Me Quin vaig- dia? El 13 de juny, doncs ja et felicitarem. Què és diumenge? L'haurem de fer una festa en directe. Doncs Doncs em vaig quedar super sorpresa i clar, doncs les meves amigues pues, m'ho van estar repetint fins que vaig fer els 20. De l'estil... Va ser literalment l'última en fer els 20. Clar, vaig ser l'última en Clar. ser adolescent, Ets que del jo me'n desembre, no? considero Sí. encara. Sí, sóc del 31 de desembre del 2000. És veritat. Que fort, eh? I això. Però jo crec que encara ho som adolescents. Bueno, això ho parlem un dia, perquè és que és molt interessant. És molt interessant. Sí. Doncs bé, parlàvem de la plec. Se celebrarà? Sí? No? Qui sap? Jo he vist a la pàgina web que han fet un hashtag aquest any a plec sí o sí. Si ho diuen ells, jo m'ho crec. Per tant, doncs endavant. Ja ho veurem. Informació dubtosa. Sí, totalment dubtosa. Després de veure com ens mengem els caragols a l'ample, aquí a Lleida, què us sembla si anem a veure com mengen els americans, que també són una mica rarots? Fan americanades, ja ho sabeu vosaltres. Ho veiem amb la Laia. L'altra banda de l'Atlàntic. Ja sabem que la dieta mediterrània no li té no li té res a envejar a l'estatunidenca, al contrari, no? El nostre menjar, a la nostra dieta hi predominen molt les fruites, les verdures, els cereals, els llegums i l'oli d'oliva. El peix, alguna au de corral d'aquestes, també formen part... Gallines. A Au de corral. Au de corral. No podies dir gallines, que me dius aus de corral? Au de corral. Vale, També formen part de les proteïnes principals que ingerim aquí a la nostra dieta mediterrània. Als Estats Units, en canvi, basen tots els seus plats en la carn vermella, la mantega, que jo per mi que surts del sud d'Europa i la gent no sap el que és l'oli d'oliva, per fregir i per fer coses a la planxa. No saben els que es perden, també ho he de dir. Cert. I també els estatunidencs de verdura i de fruita, poca, perquè a part sol ser bastant cara. I tot i que avui dia podríem dir que la dieta mediterrània és més saludable que la dieta nord-americana per excel·lència, tot i que això avui dia no sé si podem fer aquesta distinció entre dieta mediterrània, nord-americana, nòrdica o asiàtica, perquè gràcies a la globalització doncs, tots hem pogut provar una mica de tot i a tots ens ha agradat una mica més o menys doncs, el ramen, els tacos o simplement el pollastre fregit de Kentucky. Jo ahir mateix vaig sopar sushi. Sí? Jo pollastre fregit de Kentucky vaig sopar ahir. Pues mira. I La tu què vas globalització. El problema és que jo no vaig sopar, jo estava ressacosa ahir. Tu no vas sopar directe. L'Ivan va dir, avui aire. Llit. Que no hi ha res més global que l'aire. Avui llit, no, llit, avui. Avui llit. Llit de dormir. Saps? Sí. Doncs això, que ens agradarà més o menys el menjar exòtic, però tots l'hem pogut provar en algun moment de la nostra vida i si no l'hem provat és perquè no hem volgut, perquè d'opcions n'hi ha. Per això avui us porto diverses coses que fan que el conjunt d'estatunidencs amb la seva dieta siguin tan raros i tan característics. Com restregues ja que vas menjar sushi Puc fer una ahir? aclaració, és que el Marc, que és un dels oients que ens està veient en directe a Twitch, m'ha comentat, com restregues, Judit, que vas menjar sushi? Doncs m'ho diu perquè jo ahir me'l vaig trobar al restaurant. Ui! Oh. I pobre no el van deixar entrar perquè el No restaurant... tenies reserva o què va passar? Els restaurants tanquen a les 11. Ah.
I el senyor Marc se devia presentar a les 22:50 per voler menjar sushi, no? Hola. Clar, és que coneguent el Marc, que sempre fa una miqueteta de tard, doncs... Déu-n'hi-do, Marc. No, pobre, se va presentar a les 10. Les 10 quasi en punt, Però la senyora japonesa del restaurant li va dir que no, que sinó que el cuiner se li enfadava. Ostres. I no el van deixar entrar. I es va quedar pobre sense menjar sushi. I per això ha comentat de que com ho restregues. Doncs sí, va menjar a gust, doncs s'ha de dir. Doncs bé, com dèiem abans... Perdó, el Marc ens ha contestat i diu: a mi defensa diré que eren les 21:57. Sí, quedaven un total de 63 minuts, però clar, suposo que si a les 11 han de tancar, igual havien a la gent abans i tot. Però tu no ho saps, que els japonesos sempre van amb l'hora una miqueta més adelantada, perquè així arriben aviat a tots els llocs? És una altra zona horària, els japonesos. Japonesades. Perdó, Laia, continua. Res, que menjar als Estats Units pot ser tan sorprenent com horrorós a la mateixa vegada, i us ho dic per experiència, que portar 2 setmanes allí menjar d'allí és molt dur. I arribes a casa i només tens ganes de menjar verdura bullida. Oh. I us ho prometo, al final t'acabes cansant de les pizzas, de les hamburgueses, de tot lo que tenen per oferir, ¿vale? I així ho demostrarà la llista d'hàbits que us porto avui, que no confondre la llista d'hàbits americans del menjar amb els hàbits de Mosto Papi, són coses bastant diferents, però segueixen sent hàbits. Sobretot, què passa? No ho he entès la referència? Jo sí. Vale. De Mosto Papi. Te'l vaig explicar el Ho dilluns. vas Que explicar, no és aquell que parla sobre coses de gent gran. Coses de gent adulta. Que l'Adam no pot sentir perquè és menor. Ah, vale. Vale, vinga, Vale, seguim. és majors de 18 anys. Ah, Sí. exacte. Adam, tapa't els oïdos, sisplau. Aquell suet que sona quan comença una pel·lícula. Que No. és de major de 18. Titín. No, això és Netflix. Ah, però també, les dues coses. Vinga, és va. més greu. Som-hi, que no acabarem mai. Hem de tenir en compte que la cultura dels Estats Units sempre prioritza, o la majoria de vegades, la comoditat a la salut. I això es veu molt amb el menjar. Perquè, per començar, el 40% de la gent d'allí mengen el seu dinar a l'oficina. I amb això no vull dir que se'n van un moment al típic menjador de l'empresa a fer la pausa i socialitzar amb la resta de treballadors per menjar, sinó que es queden al seu escriptori, allà al típic cubicle que veiem a les pel·lícules, i aprofiten per treballar mentre es mengen. I, òbviament, sempre amb el mòbil a la mà, no? És un hàbit que això de menjar mentre treballes a les altres cultures seria impensable. Tampoc és tan estrany. Per nosaltres no, però digue-li tu amb algun asiàtic que faci les dues coses alhora. Home, doncs els asiàtics jo crec que és el millor exemple, Treballen molt, però jo crec que tenen els horaris molt, que els respecten molt més que nosaltres. Que quan toque menjar, i quan toque treballar, i treballen a l'hora i ho acaben tot. Bueno, jo últimament estic dinant mentre faig classe. Bueno, sí. Jo estic a casa fent classe i m'estic menjant uns macarrons amb tomàtico, Perquè en saps? quina hora fas classe, tu? Clar, jo acabo la classe a la 1, però és que després tinc que anar espitadíssim a treballar. Doncs això, Ivan, has de saber que no ho fas bé. Ja. Clar. Són americanades que, sisplau, nens, els que ens esteu escoltant, no es pot fer a casa. I a part de Nens i menjar... nenes, nens i Exacte. A part de treballar mentre es mengen, també passen molt menys temps al dia cuinant que a la majoria de països, els americans. Perquè vosaltres quant temps us podeu passar al dia a casa vostra cuinant? Més o menys. Depèn, és que hi ha dies i dies. Hora i mitja. Una mitjana. Hora i mitja. Vale. Jo, és que me fa gràcia perquè, a veure, jo cuinar... A casa vostra, quanta gent... Ah, vale, perquè En pensava general, que deies, en general, a casa vostra, quantes estones passen cuinant? Hora i mitja, jo em sembla. Doncs sí, jo crec que... Jo crec que també, hora i mitja. Hora i mitja, 2 hores, Depèn Vale, depèn del dia. Del que sí, si és Nadal. laboriós o no. Pues ja no. Doncs allí, com a molt, s'hi passen 30 minuts de mitjana al ràpid. dia cuinant. Perquè mengen molt a fora, vale? I el que compren per menjar a casa ja sol està preparat. Llavors, l'únic dia que passen a la cuina i s'ho curren el menjar és el dia d'Acció de Gràcies i para de comptar. Preparen el pollastre, el pavo, perdó, el gallindi relleno, farcit, i amb això ja han acabat. Ja I va. la resta de dies, doncs, tot preparat, la majoria de coses. I ara el que ve ara no és un hàbit d'alimentació, però sí que és una curiositat, i és que la majoria d'estadounidencs, el 80%, viuen a uns 30 quilòmetres, que serien unes 20 milles de les seves, a uns 30 quilòmetres d'un Starbucks.
Tots, la majoria tenen un Però Starbucks a 30 Starbucks no és quilòmetres. tan dolent. Ja, però bueno, És és curiós. una curiositat del menjar. I potser 30 quilòmetres a nosaltres ens sembla molt, però és que allí tot està lluny i s'ha d'accedir amb cotxe sí o sí, no? 20 milles Tot per està ells. lluny, o què? Tot està lluny. Si tu vius en una zona dels suburbis d'alguna ciutat, no tens res a prop, no pots anar a caminar a buscar al supermercat perquè pots estar una hora caminant. Caminant no aniran... A veure, quan has dit? Quants quilòmetres has dit? 30. Ah, 30 No, quilòmetres. I no caminaràs 30 quilòmetres per un Starbucks. Depèn quan No. t'apeteixi, però... És igual. Si no Els tens res a fer- americans, jo no voldria No, però tu que en generalitzar. Uber Eats i ja... Sí. No Bé. voldria generalitzar pas, però els americans són... Són molt còmodes, Una són, mica són persones gossos de còmodes. mena, sí. Sí. S'ha de dir, és veritat. A veure, que també n'hi ha D'aquest món hi ha de de tot, catalans, a tot espanyols, que són una mica més... Tirats a la calma. Còmodes, sí. Tirats no sé com dir-ho... a la calma. Sí, tirats a la calma. No sé com dir-ho d'una manera planera, però tirats. Però els americans, no sé si és per tòpicos, que és veritat, Ja, jo crec que és un tòpic, no? Però és que és el seu estil de vida. Arriba un punt que no pots fer res. Si tens un Walmart que has d'anar a fer la compra i tens 2 hores de camí caminant, doncs no aniràs pas a peu. I a més, a part quan tot el que has de comprar és talla XXL i no t'hi cap no pots portar-ho a les bosses. Per això, que utilitzen molt el cotxe si no viuen en ciutats molt poblades i és el seu estil de vida. Bé, no els hi vulguis canviar. No els hi I a part, canviarem. una altra cosa que fan els americans és que allí el fet d'esmorzar tots els dies no és gaire irregular. Pot ser que nosaltres considerem l'esmorzar com la menjada més important del dia. ho és. Discrepo. Ho és. Discrepo. Per què? Ivan, no em diguis Jo que no és... esmorzo. Oh! Doncs ja està. Jo no L'Adam esmorzo. avui no ha esmorzat tampoc. Me'n vaig. A veure, Ivan, una cosa. Jo té que ser moments molt concrets per esmorzar. Jo no sé com funciones pel matí si no esmorzes. Malament, aquest és el problema. No. Cafè de mig matí, jo soc. No, no, Cafè no, i no. Uf, patates però de un mig matí. cafè... Però a veure, Ivan, on vas pel món sense esmorzar? Que no vols que t'agafarà algo? Sí. I nosaltres Saps de patim, què la és Laia i culpa, jo això? per tu. Saps de què és culpa, En això? què és culpa? Això és culpa de l'institut. perquè Jo... No, en veritat és culpa meva. Sí, clar. Jo em despertava molt apurat 10 minuts abans, com que visc al costat, 10 minuts abans, no sé què, me despertava, me canviava i marxava. Clar, Però he menjat algo mentre de camí. m'estàs contant que feies un running matiner, perquè, a veure, tu estàs a prop, però havies de córrer una miqueteta per arribar a punt, eh? Me venia a buscar i dia, ara ve l'Ivan, que és que s'ha dormit tots els dies. I havies d'anar amb certa marxa per arribar a l'hora sense esmorzar, Ivan. Doncs això és el que els hi passa als americans, que la majoria hi ha gent que simplement no troba el temps per esmorzar durant el matí. Només un 26% dels americans esmorza cada dia. Super cancel·lat, eh? Els americans, però l'Ivan el primer. Vale. I a part, la meitat de la població, com a mínim un cop per setmana, han de menjar fast food o menjar ràpid, però aquest fet tampoc el trobo tan diferent al que fem nosaltres, no? Perquè almenys a casa, jo sé que a casa de la Judit i a casa meva tenim un dia establert de la setmana que es menja pizza. Efectivament. A casa meva és els divendres, A casa meva van rotant si és o divendres, o dissabte, o diumenge. caps de setmana. Cap de setmana. A casa meva va de... És que no tinc ganes de fer un re per sopar. És que una pizza al forn i ja està. Doncs això, que pot passar, no? A vegades al finals de setmana, sobretot que no tinguis tantes ganes de cuinar i dius, menges una pizza per celebrar, doncs que s'ha acabat la setmana. Tampoc és tan diferent No, aquest, no està tan aquest malament. hàbit. I probablement el menjar preferit dels nord-americans siguin... Quin diríeu que són? Judit, no, tu ja ho saps, segurament. L'hamburguesa. Algo amb carn, és algo relacionat amb carn, no? Perquè estàvem dient de la carn cheeseburger. roja. bistec. Uf, quina gana, xiquet. Penseu en carn, no aneu mal encaminats, però no és carn roja. BBQ. Ah, com? No és carn vermella? No és carn no és carn... Chicken. No és carn Sí? Són les aletes de pollastre. Nyam, que rico, Oh, sí. Gairebé el 80% de la població adulta dels Estats Units es considera com un average chicken wing enjoyer. Ojo, 80%, eh? Typical... Typical 80%. enjoyer, average chicken wing. Doncs això, sobretot en celebracions com era la Super Bowl, que és aquella final de la Lliga de Futbol Americà, que sí, és un partit de futbol americà, però per ell ja és tan important només com el dia de les eleccions o un aniversari, la Super Bowl. Doncs allí sobretot es consumeixen moltes aletes de pollastre. I també el que us estava dient abans, és de coneixement popular que allí tot ho fan XL. Als Estats Units el menjar només té 3 mides: gran,
més gran i extra gran. Immens. Gran, molt gran, massa gran. És que no hi ha petit, no hi ha mitjà, simplement o és gran o és molt gran. Tu tries. Des de les begudes, que poden ser enormes, fins als gelats, o sundaes, o sandis, no sé com es pronuncia, o les hamburgueses. Vull dir, no pagaràs... I perquè sigui mida gran, no pagaràs més, perquè és la mida més petita que hi ha, la gran. Enteneu? Perquè és la més petita, després hi ha l'extra gran i després l'extra gran. Per contra, a altres llocs del món potser es prioritza molt la qualitat dels elements dels aliments, que no la quantitat, no? Potser. Per exemple, aquí a casa nostra hi ha molts restaurants que són estrelles Michelin i fan uns minimalismes que dius, tu ho veus de fora... No veig el plat, tu, no veig que m'han posat d'aquí. On està? Sí, Però sí. clar, dius, ho veus sense provar-ho, dius, me quedaré amb gana, però potser... I pagues. No sé, no he tingut mai el gust de Jo tampoc, però fa pinta. No pinta. Però després potser ho proves i l'explosió de sabor és tan gran que ja te quedes Ja, saciat per tota la setmana. Sí. I és que no vols menjar res més. Sí, no et cal. Dius, molt bo. I parlant d'altres llocs del món, també gràcies a la globalització que dèiem abans, els nord-americans estan començant a obrir-se i a provar altres tipus de menjars d'arreu del món i no quedar-se amb la idea de que ells són els únics del món i els millors i els que aquest ego estatunidenc que sempre diem i que sempre existeix. Yes. L'orgull patri aquest dels Estats Units, no? Sí, no? Sí. I fins aquí la secció d'hàbits con Mosto Papi, no, hàbits con Laia de les costums americanes a l'hora de menjar. Si voleu, algun dia fem uns hàbitos de veritat. Jo votaria que no, Però un sofà, ha de ser verge sofà. Sí? Jo votaria no. Jo també votaria que no, perquè No, el tipus per de què pregunta, el tipus de pregunta no està per Planeta Jove. No, Vinga. el que jo ploro si fem un hàbit d'aquestos. Me podem invitar a l'expert de Fes-te les menjar? preguntes. Veus? Això sí. I continuant. Sortiria en negatiu? Hosti, si sortirien negatius. Uf, és que hi ha massa preguntes. Intenta me tindré que tornar. Imagina't si sortiria negatiu. Bé, doncs, què us sembla si ara anem a jugar una mica amb el verdader o fals que ens ha portat aquesta setmana l'Ivan? Que, per cert, que avui parlarem sobre... Avui parlarem sobre restaurants. Restaurants curiosos, cuanto menos. Vale. Tenim Intrigues, experiència intrigues. provant restaurants curiosos? Tan curiosos. O som de clàssics? A veure, n'hi ha Crec. alguns de Lleida, sobretot els de la zona universitària, que són ben curiosos, eh? Estic parlant de Facultat de Lletres. Una tope. Ah, vale. Els curiosos perquè no passen la prova de sanitat, no? Anual. Efectivament, però no direm res. Estic d'acord. No sigui el cas que algú ens escolti Estic d'acord. i ens traguin el patrocini. Ui, sí. Per tant, què us sembla si anem a repassar aquests restaurants curiosos? Veritat o fals? Bueno, doncs comencem amb el primer i com diu en anglès, la presó, The Jail. A Taipei, aquesta ciutat de Taiwan, té un restaurant que és literalment una presó. Pots menjar dins d'una presó el que menjaria una persona presa. Verdader o fals? Això em sona molt americà, seria algo que farien allí, no? Però, clar, no tinc ni la més remota idea. I, a més, per què algú voldria provar el menjar de presó? Perquè és lo típic, no? Que hi ha la senyora aquella que serveix el menjar, que agafa el puré i fa pa. I allà la safata, pa. Jo crec que és més res per l'experiència. No perquè el menges tu. Però menges amb presos? No, menges tu simulant que és un pres. No menges amb més presos. Ah, doncs així no ho sé, És que me sona americà, ara que ho ha dit la Laia, això. Sona americanada. Clar, és Clar, tan pot ser. estrany que... Pot ser que ens l'estiguis colant per aquí, però jo te diré verdader, vinga. La Judita diu verdader. Espera, ser. a veure què diuen aquí al Què diu el xat. Sí. Jo diré que és fals. Fals. Però sense cap tipus de fonament, Simplement perquè sí. Perquè mira, perquè la Judita és verdader. Clar, Clar, portar i contrària. contrarrestar, La Laia he de sempre va de dir- portar la contrària. Ei, doncs... Resolem? us resolc. Sí. Direm que és verdader. Existeix aquesta... A Taiwan? A Taiwan, a Taipei. Aquesta ciutat de Taiwan, doncs té això. Doncs que curiós. Un restaurant que és una presó i doncs, ja fins i tot guardes que si tu dones el consentiment doncs te donen una hostieta. No m'ho Què crec. dius? Sí. En sèrio? Què dius? Sí.
funcionaris de presons, cambrers, que tant deixen, de quan en quan, deixen donar un fustazo, un cop. Oh! Això potser no Entenc és, jo- no és tan gastronòmic, sinó entenc- que... Això ja és una experiència extrasensorial, Extrasensorial. Ja no és I- només dels papil·les gustatives. I parlant extrasensorial, la segona que us faré és un restaurant que està tant a París com a Barcelona i es diu Dans Lenoir, en francès, i aquest restaurant, lo bonic d'aquest restaurant és que et tapen els ulls. Ai, que guai, tapen els ulls. així només pots experimentar el gust i l'olor, no? I Però una sempre pregunta, és te més. posen el menjar a la boca? A veure, jo crec que... Jo crec bueno, que clar, te és que no diuen, veus. ei, tens el plat aquí, i has de, pues, com una persona Igual ho fan cega. fàcil, no? Clar, Igual... no, sé, pot ser molt complicat. No crec que sigui un escarabat que es va movent i Clar. l'has de punxar Aquí amb la està. forquilla. Cap a la dreta, cap a l'esquerra, pi, va. Potser te posen unes croquetes, així Però com no els fals. nens petits. Doncs a mi em quadra. On has dit? A París? I a Barcelona. Ui, a Barcelona. Jo diria que fals, i que no deu de ser... No deu de ser molt un altre país així rarot. És que França, els de francesos són És que molt... París... No, però a mi em quadra molt això de que et tapin els ulls. De fet, crec que surt en una sèrie. És possible, una sèrie d'HBO que és de la Isabel Coixet. És possible. Anava a dir 50 No ho sé, no ho sé. No. Doncs jo crec que sí, Jo crec que és verdadera. Ara em sona d'una història de la Isabel Coixet de l'HBO que surt la Laia Costa. Oh. No sé què és la Laia Costa. És una actriu... És una actriu bastant que... Sí, sí. famosa. Té nom Sí, de sí. català, no? Laia Costa Sí, és catalana. catalana. Per Parla això, de català. que es deia... Ara no sé com es deia, l'ha de Pues això, buscar-la. un restaurant a les fosques on no hi veus. Fals. Jo dic Fals. fals. Jo dic que és veritat Perquè he de portar Per la portar la contrària contrària. a la Laia. i es diu Foodie Love, la sèrie. Està a HBO i surt la Laia Costa i l'altre actor és argentí, me sembla. Argentí o d'Uruguai. Laia, una pregunta. Dis-me. Tu el restaurant aquell, que semblen al Burger i al McDonald's, que és de pollastre fregit, saps quin vull dir? Sí. Com li dius? KFC no, li dic KFC. Vale. És com que has dit HBO, dic, però igual és del tipus de persona que diu KFC. Però Però HBO no, perquè llavors diria HBO. No, però ho has dit en català. HBO és en català. Sempre Jo li dic- HBO. Jo també li dic HBO, però aquí hem de fomentar el català. Som periodistes i hem de quedar bé, que Català això parlant. Encomana el català. quede en la nostra història. Doncs aquest restaurant que us deia, el Dance Parla Noi, sense vergonya, parla el català. I si t'equivoques, torna a començar. Va, això no ho repeteixis mai més, vale? Per què no? No saps l'anunci? Sí, el de la queta. Ah, sí, Queta, no? Queta? Queta, sí. No ho sé. Bueno, això, que aquest restaurant és verdader, existeix. París i a França. És un restaurant Som-hi! no hi veus. És que a part, crec que els protagonistes No. van a França a fer-ho. No sé. Ara aquí... Aquí no es poden dir, no, és que menges amb els ulls. No menges amb els ulls. No, clar. No. No pots veure la pinta. Te guies Clar. només pel gust. Clar, clar, clar. Per lo que creus, que el gust que creguis que pot tenir. I la tercera. Vinga. There is no food. Restaurant americà on tu vas, t'assentes, demanes un plat de la carta i et porten un plat buit. I tu has de simular que estàs menjant aquest plat. The Audacity per fer això, I a sobre encara et demanaran propina. Els americans. Jo crec que és fals. Simplement perquè em porten dos de verdaderes i no pot ser que no pot ser però és cap que veritat. s'ha inventat hasta el nom en anglès, There is no food. Va, fals. Perquè això, molt muntatge, Jo sembla. crec que sí, jo també, Molt muntatge. Ah, Què diu el xat? Verdadeu fals? There is no food. Un restaurant americà on Anem a predir. no hi ha menjar. Com diu el seu nom? Jo crec que fals, simplement perquè que Perquè tu vagis a un sona. restaurant i hagis de pagar perquè no et donguin res, Clar. has de fer el teatre, Però és que doncs... estem parlant d'una experiència. Però quina experiència. experiència. Una experiència. Gràcies per acabar-me la frase, és que total, és que Quina... quina... Però la mateixa de la presó. No tinc ganes de donar a la presó a menjar amb A restaurant. veure, Però almenys, hi ha- almenys et donen, almenys s'alimenten. T'alimenten. Cobran 60 Hi ha paus per xinesos un- que mengen amb gats. I és més, a Barcelona hi ha algun bar que crec, jo ara potser me la jugo, que també es menja amb gats, o pots fer un beure amb gats i anar a tornar-los tocant. És veritat. Per tant, quina experiència és Com, aquesta? Com que acabes de dir ara? És Sí. veritat. Ja, ho deia una mica amb por, perquè dic, potser és el següent verdadeu fals No, de tranquil·la. l'Ivan. Hi ha restaurants
sobretot a, no sé si és Xina o Japó, potser els dos, que menges amb animals i menges amb gats. I passen per allà al damunt i els pots anar tocant i crec que a Barcelona n'hi ha algun. No, Sí. no. Tipo Ja ni hi penso no. Hi penso no. Tinc al·lèrgia als gats, me dona igual. Te dona igual. Sí. Vale. Sortirà vermella com el Sí, Teletubby sortiré vermell. amb el nas així i els ulls així. Doncs s'ha dissimulat molt malament, és fals. És que there is no food, Ho és he com que... intentat Tot. És que clar, és com que... Ojo el domini Quina gent- de l'Ivan amb l'anglès. El tipus de gent que aniria en aquest tipus de restaurant a que no Pues li donin aniria, menjar. Si no fos molt car, ja aniria. En plan, a fer la simulació de que estic menjant no sé què. El ric. Per això jo no, perquè bueno, fa una mica el teatrillo, Ostres. jiji, jaja. A fer la simulació. Però dic en plan, si et cobren... Tonteries més grans s'han fet, diu l'Arnau, És barra baixa veritat, PF. Arnau. Sí, cert. Cert. I, bueno, i la quarta i la última. Una altra tonteria? Una altra tonteria, efectivament, en aquest sí que no aniria. Que és molt escatològic. De Quina paraula, que guai. Modern Toilet. És un restaurant. No. Un restaurant on vas i tot el que està servit en letrines. Letrines noves. En letrines netes, però És tens el com menjar... utilitzades anteriorment com a letrines de veritat? Entenc jo que no ho sé. que són mini letrines. Són mini letrines, Però que està no sé- sentat en una Una letrina cosa, Ivan, que estàs fent un ús molt extens de la paraula letrina. i no és el que... Jo no sé si és massa Tassa correcte. de vàter, no? Tassa de Sí. vàter, però no és aquesta? I tu estàs assegut amb una tassa de vàter però oberta amb els pantalons abaixats? I... No, estàs sentat normal. No està oberta, no, la tassa de El vàter? menjar que hi ha dona a pensar que és... Bueno, és el que és. Li fan un makeover a la carn i li sembla ofemta. Ostres. Sembla fent, efectivament. Quin Verdader o fàstic. fals? Quin fàstic. Jo dic que verdader, perquè tonteries més grans s'han fet, com deia l'Arnau barra baixa PF. A mi em quadra perfectament. Hi ha gent molt friqui. Per cert, la trina sí que existeix com a tassa de vàter en català. Sí. Una parla d'aquest idioma tan bonic. No parla. Aquí al xat ja estan dient... Bueno, Estan separats el xat o què? Bueno, els agrada la idea i anirien. Ja anirien. I- Jo no hi aniria pas. I també ens han dit que ho han vist per Instagram, per tant, aquí ens ha donat una idea de que potser és verdader. És verdader o és fals? Jo diria que Que has verdader. dit alguna dada així que ens la puguis colar, Ivan? Has dit on està aquest restaurant o simplement... No, no ho he dit. Està a Taiwan. Igual. Com tots, no? Potser el tenim aquí a Barcelona i no ho sabem. Igual n'hi ha una aquí a Barcelona. Me però quadra no. més que els dels gats, també et dic. Puc tornar a parlar dels bars de Lleida, que n'hi ha alguns que no distingeixen massa. De letrina a cadira de veritat, no? No És direm que- zona, no direm zona. Abans hem dit una zona, però ara no Ara no direm cap. especificaràs, No no? especificarem. Millor. Però sobretot és el que passa amb les ciutats, no? Que hi ha alguns bars que de sempre, de tota la vida, que no han invertit en Doncs que no passen, d'evolucionar. no passen la inspecció de sanitat, simplement. Sí, Però perquè allí sanitat no arriba. no arriba. No entre, no pot entrar. Clar, No. Jo aquí no m'edifico. Allí es va originar la Covid, en aquells tipus de bars. La Covid. Jo en sé un que allí podria sortir la Covid. Vinga, va, continuem. Crec que sé de quin esteu parlant. Podria ser el típic famós universitari. Doncs és verdader, existeix. És que era tan específic i tan estrany que era creïble i Era- tot. És que som unes cracs. L'altre de no menjar res és com que no, és com que jo no pago pa eso, Heu fet la de l'examen, heu dit, va, una és verdadera, l'altra verdadera. Sí. No, aquesta té que ser falsa, perquè és que no pot ser que n'hi hagi I la dos. següent verdadera perquè sí que és Clar. creïble, diguéssim. Doncs fins aquí el verdader o fals d'aquesta setmana. Superbé. Un verdader o fals que ha Bueno. estat molt divertit. Que depèn com pots te treure les ganes de menjar. Sí, doncs sí, hem començat sí. el programa amb molta gana, jo crec que la cosa ha anat de capa caiguda. Sí, hem començat amb insectes i hem passat pel Modern Toilet aquest de l'Ivan i ens quedarem aquí, no evolucionarem més perquè si no tirarem més cas. enrere que cap endavant. Intentem arreglar una miqueteta el programa i ens recomanes un creador de Lleida. Avui us vinc a recomanar un creador de Lleida, efectivament.
El creador de la setmana. Bueno, doncs aquesta setmana, com em ve a dir la Judit, us porto un creador de Lleida, de les Terres de Ponent. Aquest noi es diu John Gillard i és un noi que és il·lustrador i que fa unes il·lustracions, perquè a mi em fa molta por dir-li dibuixos, perquè no són dibuixos, crec, són il·lustracions. Vale. Sí, sí. Molt xules i que a més tenen com un toc així reivindicatiu. Si te pares a mirar, dius, me paro 2 minuts a mirar aquesta il·lustració i et vas trobant cosetes que dius, ostres, quina bona pensada. I sí, doncs aquest noi, John Gillard, el podeu trobar a Instagram. A Twitter no l'he trobat, no sé si té Twitter, però no l'he trobat. A Instagram penja Penja els seus treballs que fa. Sí. El buscarem i posarem alguna imatge. I si no m'equivoco, és participant d'una associació de Lleida, Prometea, que també fan coses reivindicatives i que estan molt bé. Doncs molt bé. Reivindicatiu, acabem el programa d'avui, no? Recomanant el John Gillard. J-O-O-N Gillard. J-O-O-N? Sí, John. Sí. Que sí. John. Sí, algun dia podríem parlar també de la creativitat en usuaris d'Instagram o de Twitter, perquè la gent És dur, aquí... Sí, és dur, però és veritat. Però jo, el meu usuari de Snapchat és molt, molt cutre. Però és que devies fer segundes. Sí. Se veu. I no es pot canviar, el pitjor és que l'usuari de Snapchat no es pot canviar. És que és un altre compte, No, a veure, una Ja no fa servir coseta Laia Snapchat. d'any 2021 que utilitza Snapchat. Per Clar. filtres? Als Estats sí? Units s'utilitza molt el Snapchat. Un dia podríem parlar d'això. Que van 2 Vale. anys atrasats a Estats Units. Bueno, depèn de com. Vale, doncs mira, repassarem aquests noms d'usuaris i un dia prepararem un programa d'aquest tema perquè serà curiós. I ja que estem en directe, doncs us recomano veure la camisa de l'Ivan, si no l'heu vist. Us l'ensenyem. No et fiquis tan lluny, De palmeretes. Això vol dir que ja estem a l'estiu. Veiem, Que s'acerca. S'acerca i se vienen cosites. si vienen No? cositas, TM. Però no les desvelarem perquè encara les hem de discutir encara. Sí, encara les hem de parlar. Però pensarem alguna cosa guai per acabar el curs i per encarar l'estiu. Amb el programa de la Brava. Doncs sí. Així ho deixem. A veure com queda l'assumpte. Bueno, què, anem a fer unes braves, que és hora de dinar? Sí, Anem a fer les braves nosaltres. Doncs bueno, aquí despedim el programa. Esperem que us ho heu passat molt bé, tal com ens ho hem passat nosaltres. I bé, fins la setmana que ve. Bien, vagi bé. Adeu!